Poder vendre o intercanviar coses que un ja no necessita, però que encara poden fer servei en mans d'algú altre. Aquesta és la filosofia dels mercats de segona mà. I amb el mateix sentit es va crear l'Aldefora Market, una proposta que va néixer a mà de l'Associació Cultural Lo Llaüt i que ha tingut molt bona acceptació per part de la gent. La gent que ha participat com a paradista, pues, està agafant la dinàmica esta, no? de preparar el material, d'apuntar de què és un mercat de segona mà, de quin tipus de producte pot vendre, i bueno, en general pues, sí que la gent ho està captant molt bé, la idea del mercat. Sí, sí. El proper 2 d'octubre celebrarà la 5a edició d'aquest mercat, que ja fa un any que va començar, i que el nombre de parades en aquestes 4 edicions no ha fet més que augmentar. És per això que aquesta 5a edició tindrà lloc a la Rambla Catalunya, un espai més accessible i suficient gran per a totes les parades. Nosaltres creiem que ha anat molt bé des que vam començar el setembre passat. Hem fet 4 edicions, aquesta serà la 5a. Bueno, moltes ganes també de la 5a perquè, a més, hem anat, durant l'any hem anat variant les edicions. I aquesta edició hem decidit venir aquí a la Rambla, aquesta 5a que serà el diumenge següent, perquè creiem que bueno, va creixent el market, hi ha cada vegada més parades i depèn del lloc dels que hem utilitzat, doncs clar, se'ns queda una mica petit, l'espai no ens anava bé i hem pensat, doncs bueno, a Rambla, a veure què tal i a veure com va aquesta. Però bueno, el resum de tot aquest any és positiu i nosaltres encara bueno, l'anem fent i en ganes de que la gent se vagi apuntant, se vagi animant i sobretot de que la gent de fora ho vagi coneixent cada vegada més i que vagi venint, perquè aquesta també és el següent repte que tenim, no? Que vingui més gent encara i que potser poca gent encara ho coneix. Les sol·licituds es poden realitzar a través del canal d'Instagram del Defora Market i també a través de l'oficina de turisme. També es pot escriure al correu aldeforamarket@gmail.com per a més informació. Les inscripcions estaran obertes fins el 29 de setembre.